Caldrien fer moltíssimes coses, unes que dependixen de la corresponsabilitat de jovens, de majors, de les administracions, i una altra que és molt important, i és que vivim en una societat androcèntrica, patriarcal, i això es traduï sobretot en el que jo volgué enfatitzar avui, que és en els mitjans de comunicació, en xarxes socials, que tot això, per al meu parer, està influint molt negativament en el que són els i les nostres joves, perquè ahir n'hi ha patrons absolutament incontrolats que d'alguna forma van desmuntant tot allò que pugui ser coeducatiu i que pugui ser un treball d'aquestes comunitats molt més reduïdes i que acompanyen els joves, no? M'estava referint ara al sector jove. I després, en el tema de la violència de gènere, pues, evidentment, tolerància zero, absolutament, i això vol dir la implicació de totes les administracions, de tots els estaments, i en aquesta corresponsabilitat que parlava també, en cada àmbit, que n'hi hagin les pròpies dones, en consells de dones, que siguin elements que se transformen en elements o en estaments consultius, que siguin observatoris, que no en deixen passar ninguna i que puguem anar influint junt de les administracions més pròximes en tots els àmbits de la nostra vida.